Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. El proper dia 25 d'abril, dilluns de Pasqua, coincidirà amb l'aplec a l'ermita de Sant Elies. Ja podeu guardar-vos aquest dia a l'agenda. A continuació, fem un repàs del programa d'actes. La jornada començarà d'hora per a aquells que vulguin pujar a peu des del poble fins a dalt del turó. La caminada durarà entre un parell i 3 hores seguint el sender del Pi Novell. Se surt a 7:45 des del centre cívic al Pi Novell. Sortint d'hora, es busca evitar tant el sol del migdia com la pols dels cotxes. Molt bé, em sembla molt bé, tots a pujar 9 quilòmetres, molt bé. Vinga, 700 metres de desnivell, molt bé. 2 hores caminant. I si no vull pujar a peu, que tinc una edat! També s'hi pot pujar en cotxe. El camí està ben senyalitzat i trobareu un aparcament abans d'arribar a l'ermita. Es recomana no córrer, tant per no molestar els que pugen a peu i, sobretot, que tingueu en compte a l'hora d'omplir els vehicles per reduir el nombre de cotxes que pugen a dalt del turó. I un cop a dalt què fem? Torrar-nos al sol? Bé, es recomana portar gorra i protecció solar. A les 12 del migdia es fa la missa i la benedicció dels panets de Sant Elies. Acabada la missa, cap a la 1, es fa públic el cartell guanyador de la Festa Major de Sant Pere 2011. Va, que et descuides el més important! I la teca, quan es menja? Cap a les 2 es dina. Qui vol es porta el seu, però també tindrem una fideuà popular. Recordeu-vos que cal anar a buscar anticipadament els tiquets que inclouen el dinar, és a dir, la ració de fideuà, el plat tèrmic, els coberts, el tovalló, cava o aigua i les postres. El tiquet val 5 euros i es pot recollir a l'Ajuntament. A l'Ajuntament? I si no puc anar al matí a l'Ajuntament? Que això treballo! Doncs pots anar a la tarda als centres cívics del Pi Novell o de les Faldes. I si tampoc em va bé recollir-los entre setmana? Que treballo! Doncs el pots anar a recollir també els caps de setmana al punt d'informació del Parc Natural del Montseny a Sant Pere de Vilamajor, és a dir, a la Mongia. Si tampoc em va bé venir a Sant Pere, que no tinc moto jo! Doncs també els podràs recollir al punt d'informació del Parc Natural de Sant Esteve de Palautordera. Recordeu, el 25 d'abril pugem a menjar la mona a Sant Elies. Ens veiem el dia de Sant Elies. Jo hi seré. I tu? Encara no ho sé! Bé, vine i xerrem una estona. De moment, això és tot. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.